cloenda d'honor a l'exposició Actrius catalanes del segle XX. Aquest matí d'hivern, però per sort amb un sol radiant, volem retre homenatge a totes les actrius que durant el segle XX hagin mantingut el compromís, la qualitat i la força, han tingut un recorregut paral·lel al llarg del segle XX. Sempre hi ha hagut més vocacions d'actriu que d'actor, això no sé si ho sabeu, i en canvi sempre hi ha hagut més papers protagonistes masculins que femenins. Vaig dormir a les 4 i a les 5 de la matinada, o sigui que encara dorm. No en vaig fer cas, tot i que érem al cor de l'hivern i no s'entenia que la terra pogués exhalar escalfor. Al cap de poc, però, l'escalfor va fer-se més intensa. Augmentava i a voltes es feia sufocant. Amb una ànima més bàsica i un sistema nerviós senzill i que per tant no pateix tant, ni sent tant dolor, ni té sentiments elevats, ni res de res. Barcelona és no conèixer ningú, sentir parlar per paraules estranyes, oblidar el so dels animals de casa per veure passar gossos encadenats. Mueven sus manos, pacientes como el fondo de los mares, tornean, labran, callan Asseguda sota un arbre, a la vora d'un riu, en un matí assolellat. És un fet ben sutil i no passarà pas a la història. Que objecte no hi havia que et complegués els ulls, ni cap contacte agradós a la mà, ni menja fina, que et vingués tan de gust com per tu ho eren el meu esguard. Callaré. No ploris més. La victòria és dels grecs. I què? Vençuda, encesa i humiliada. Es Troya qui guanya. Te enamores de una mujer intensa, lúdica y lúcida e irreverente. No quieras enamorarte de una mujer así. Al tercer se'ns va trencar la lluna de porcellana. És aquella dona que a la soledat de la cuina parla amb la paret. Mare meva, goita quina oreja, i jo aquí asseguda anar xerrant i el meu home que deu estar a punt d'arribar. Quan un home és ben teu, deixa'l que arribi. Dus a la galta un gran clavell encès i a les... Jo no sabia que quan arriba la bellesa moltes diuen és la fi i altres per fi. L'estrany i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet. Necessari i essencial en els temps que corren ara, no? Que sembla mentida que home, segle XX, no? Hem passat tot, sembla que hi ha com una capa, no? Fictícia per sobre, però llavors si comences a rascar doncs estem com fa molts anys encara. Com a home penso que si encara cal fer actes com aquest d'avui vol dir que la situació encara no està normalitzada. Per tant vol dir que encara queda feina per fer. Manera de donar a conèixer textos. Hi ha hagut moltíssima varietat, textos clàssics, textos contemporanis, de tot tipus. I sí, em sembla molt positiu. En podríem fer més, la veritat, sí. I a més a aquest nivell, no? Com tranquil i una mica per tothom i que sigui accessible. No, dones, perquè som totes dones i així està molt bé. Anirem lluny